baixat el colesterol. Aquí estava superalt i aquí està alt. He baixat. Li dic a la negrita que he baixat el colesterol. Mira la negrita que maca. Us aniré presentant personal, eh? Sí, sí. Doncs tu, a veure, nenes, tu estàs d'acord? Que bona! Un dia us explicaré on te l'he trobat i per què la tinc. El més important ara és pensar, si el meu colesterol ha baixat, com ho podem celebrar? Vale? Llavors, idees. Ai, un moment, eh? Sí! Era la Maria Mercè. Berti! Ai, l'hòstia! Que tenim el Josep Maria ensupit. Ai, sí, sí! Que no surt, que no és ell! Que aquest nen li passa... Nen, 23 anys, el rei de la sauna del carrer. Que es veu que estava en una auditoria molt gran. El nen donava idees, li deien, ai, sí, sí, sí. I no li fotien ni cas. El Josep Maria, que es deprimeix. Llavors, un dels socis, pots comptar que el duria a trobar mono, li duria a dir, escolta, Josep Maria, tinc un nebodet, tot va de nebots aquí, que té una start-up. Per què no te'n vas a l'start-up? Dones un cop de mà. I el Josep Maria, content, mira que jo li vaig dir, les expectatives baixes, Josep Maria. Bueno, doncs ell content, a l'start-up. Es va fotre una hòstia a l'start-up, que ni te cuento. Per què? Doncs mira, perquè eren o de la Salle, o dels jesuïtes de dalt, o dels jesuïtes de Casper, bueno, en fi, un pijerío, un pàdel, una cosa, i d'unicorn ni hòstia, saps? I llavors, clar, el Josep Maria que se'm deprimeix. No pot ser que és dels i baixos. Jo vaig a trobar la solució. I la solució està a Barcelona Activa. I tu diràs, i Barcelona Activa qui és? Home, Laura, doncs és un lloc que t'assessoren. Barcelona Activa, aquí és on us solucionaran la vida. Ahí que vamos. Ja està solucionat. M'han dit que hi ha uns upskill i uns reskill. És el que pot fer el Josep Maria. I reskill és trobar alguna coseta que serveixi i li doni un bon aviu competitiu. A l'MIT ja ha publicat les tecnologies emergents més importants per l'any 24. I no sé què hi ha, si intel·ligència artificial i tal. Ui, les bicis! A veure, és que... Home, hi ha un fornet, jo ara podria anar a celebrar aquí. Aquí el fornet. Podria anar a celebrar allò de colesterol. Jo penso que sí, no? Però esclar, és que tinc ganes de veure l'entrevista. És curiós, eh? Perquè l'entrevista del Bill Gates és d'intel·ligència artificial i allò de l'MIT diu que tot serà amb intel·ligència artificial. Saps què et dic? Que m'agafarà una bici. Mira com van. Saps què et dic? Que aquí al Cibernàrium, si hi ha un lloc a Barcelona que em poden informar, jo ja sóc inspectora, de la intel·ligència artificial, on les pot aprendre sense gastar-se ni un puto duro, això és el Cibernàrium. Nenes, anem cap al Cibernàrium. M'ha trucat el meu nebot Josep Maria. Tieta, m'he apuntat a 10 cursos d'intel·ligència artificial aplicat a l'empresa al Cibernàrium. No paro, estic tan content, tieta, t'estimo. I sabeu què us dic? Jo me'n vaig a celebrar la baixada del colesterol. Quina família!